Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem ací en l'hotel RH Bairén, en spa de primera línia de la platja, i avui, com fa soler, fa bona temperatura, ens hem eixit a la terrassa, sí, en esta piscina, però recorden que en la part superior també està la Infinity Pool, i vostès, estiguen o no allotjats en este hotel, poden aprofitar de les seues instal·lacions, passar un diumenge, un matí de diumenge, perfectament en esa Infinity Pool o ací, en esta piscina. Però el que diem, nosaltres venim ací a treballar. Ella vol innovar, vol aportar una vessant cosmopolita i lluir prendes que estiguen en consonància amb la seva personalitat. De qui estem parlant? De la Fallera Major de Gandia del 2023. De ben segur que el seu nom ja saben qui és. La primera entrevista que varen fer va ser a si mateixa, en este hotel RH Bairén, a motiu del concurs internacional Fideuà de Gandia. El dia d'abans es donava a conèixer el seu nom com a Fallera Major de Gandia. Ella és Marta Millet i està amb nosaltres. Marta, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, la segona entrevista que fem i la fem així, en el mateix lloc, RH Bairén. Exacte. Però avui sense Fideuà. Avui sense Fideuà. Fideuà. Bueno, jo suposo que ja vas assumint allò de ser fallera major, van passar 3 dies i ja ho tens completament assumit, i ja s'ha fet també el teu acte oficial, este cap de setmana passat, no? Sí, va estar molt bé, què vaig a dir jo, no? Clar. M'ho vaig passar superbé i va ser una experiència inoblidable, inoblidable. Sense dubte. I sí. Això no fa més que començar. Bueno, estàs així i no estàs a soles. No. Perquè tu ja tenies molt clar, quan el varen dir Fallera Major de Gandia del 2023, sabies, però crec que perfectament, ara ens ho diràs tu, qui anava a vestir-te. Volies uns dissenys innovadors que s'adaptaren a la teua personalitat, i jo crec que el dissenyador que s'encarregarà de vestir-te el coneix molt bé, ara anem a comprovar-ho. Antonio Faus, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, ens tornem a veure per a parlar dels teus dissenys que vas adaptar a la personalitat de Marta. La primera pregunta, Antonio, és una tasca complicada la que tens per davant, que ja s'ha encetat amb aquest vestit de gala d'este passat cap de setmana, però els trajes de fallera i els trajes de gala. Tasca complicada? Home, és un gran repte per a la casa, per a la firma. Mm-hmm. Com dic, anem a donar-ho tot per a que Marta puga expressar la seva personalitat a través d'estos dissenys. Ah. I bueno, la veritat que complicat és la feina que fem, però clar, Marta ens ho fa, fa duro molt lleugerament. Ho posa fàcil. Efectivament. Tenies molt clar, Marta, que Antonio Faus Atelier anava a ser la marca que anava a dissenyar-te? Per supost que sí. Ja ens coneixíem d'abans. Sí. Però sí que és de veres que durant el 2022, que formàvem part de l'acord de Cristina García, ens hem conegut molt més, hem afiançat la nostra amistat, i penso que d'esta amistat i d'aquestes vetlades que passàvem parlant ha eixit el repte i el projecte de que la Casa Faus envestisca enguany. Comentava al principi que vols ser innovadora, aportar unes prendes que vagin en consonància amb la teva personalitat. Això en paraules, per a que tots ens entengam, quin estil seria el que definiria
o vas a deixar-te dur per Antonio? Primer vaig a deixar-me dur per Antonio, per supost. Ell és el que... ell és el cap, és el servei de tot això. Però, a banda, no és que sigui innovadora. Jo penso que tinc un estil molt eclèctic i no es tracta d'innovar, sinó de traure algo més personal, algo sí. que efectivament que s'adapte a mi, a la meva persona. M'imagine que si haver tingut una altra clienta com a fallera major també s'haver adaptat a la personalitat de l'altra. Així és. De l'altra fallera. Perquè estem parlant, Antonio, de partir de zero. Agarrar una tela en blanc, per dir-ho, per no dir un llenç en blanc, si fores pintor, agarrar una tela en blanc i a partir d'ahí dissenyar, crear, innovar. Clar, com bé ha dit Marta, és molt important conèixer el client, conèixer a aquesta persona que té que dur el vestit perquè siga com una segona pell. Sí. Cert és que aquests vestits, si creem des de zero, pues, n'hi ha una sèrie d'imprevistos, complicacions, és tot un repte generar esta peça, no? La veritat que... bueno, intentem plasmar en cada event el que acudeix Marta, pues, com dic, la seva personalitat o l'estil al que nosaltres creiem convenient i sobretot que no siga el vestit, o sea, que el vestit ha d'acompanyar-la, però el que volem és que la potència ella. Així és. Clar, ara parlarem d'aquest vestit que hem viscut este cap de setmana, en aquesta demanà, per a veure un poc com va sorgir, no? Des de les línies, el color, el tall, com es va gestionar. Però això com funciona? Ella el diu, jo vull que un vestit en línia recta, vull la cintura més alta, més baixeta, o eres tu qui agarra les riendes? En un primer moment, bueno, nosaltres fem diverses proves, en aquestes proves pues, la clienta pot donar la seva opinió i donar de si se'n ve, si se ho veu tal o ho prefereix d'una altra manera, sí. Per això estem. Però sí que és cert que bueno, pues, cada vestit té una inspiració diferent, cada vestit té un disseny diferent i té una silueta diferent. Entonces, el que volem és adaptar aquestes pues, siluetes, aquestes diverses inspiracions i com bé ha dit Marta, aquest estil tan eclèptic que es vega pues, al llarg de l'any anirà veient-se els diferents actes que anirem. Som els ulls que estan posats en tu. Tu saps l'expectació que vas que ja s'has començat a crear. Això posa nerviosa o no? Imagina que és l'expectació que rodeja qualsevol altra fallera sí. major de ja no sols de Gandia sinó de qualsevol altra localitat. Imagine que en el món de les falles la figura de la fallera major, imagina, no, o sé, crea una certa... cert protagonisme, n'hi ha molt d'interès per saber què porta, què deixa de portar. I es va posar nerviosa o tens assumit? No, és una cosa que va intrínsecament liada, sí. No? Per lo tant, sí. ho tinc... Completament assumit. Completament assumit. Este passa cap de setmana. Demanar, parleu-nos d'aquest traje que ja hem vist. Wow. Anem a dir per què aquest color, per què aquestes línies, per què aquest disseny? Bueno, pues, com bé diguem, en este cas ens hem inspirat en l'etapa que Marta va viure al Marroc. La veritat que està inspirat d'un caftan, un traje de novia marroquí, i el que volíem plasmar era eixe poderío que té Marta, perquè eixe dia era la protagonista, bueno, pues volíem que brillara, no? I hem acoplat pues, esta inspiració a un vestit d'alfombra roja, per el qual pues, crec que Marta va defendre molt bé i ella, jo la veia espectacular. Sí. Te senties còmoda? Sí, per supost. És un traje que hem provat diverses vegades i que al llarg de les proves cada vegada em sentia més còmoda. La veritat que la primera prova va ser un poc de uau. però poc a poc vaig anar fent-me-lo a mi sí. i el dissabte el vaig portar, jo pense que de la forma més... Més digna. Més adequada possible. Clar, i el que ens queda per veure seran... trencaràs en quant a estils, dèiem que està un poc inspirat aquest primer vestit de gala que hem vist en la demanà, en aquesta experiència en el Marroc, ha dit Antonio. Correcte. La resta ens ubica en altres espais, en altres experiències? Per supost. Com ja he dit, jo sóc molt eclèctica. Sí, de fet, bueno... Veritat, sí. I cada traje jo penso que és una inspiració completament diferent
i cadascú no poden ser germans, un vestí dels altres. Són molt diferents entre ells. El pròxim vestí que lluirà Marta és per la demanà de la Fallera Major Infantil, sí, de Maria. Este vestí pues, no té res a veure en el que va lluir el passat dissabte i bueno, pues, jo crec que així la inspiració és un poc l'impressionisme, no? La versió, no? Les vanguardies, vamos, i en este cas l'impressionisme. És un esclafí de color, anem a avançar ahí. I, bueno, pues ahí ho deixem, ja ho veureu. Acabes de dir esclafí de color, precisament jo anava a plantejar-vos ara per allò dels colors més clars, més cridaners, o barrejar, depèn del moment, de la situació. Bueno, jo vaig a fer menció, per exemple, avui Marta du el vestit que va lluir el dia del seu nomenament. Este vestit està inspirat en un patronatge del mestre Valenciaga dels anys 50, en concret del vestido de novia trapecio. I bueno, és un vestit en organza de seda, que és una silueta con dia trapecio. I bueno, jo crec que el color és molt important perquè va de blanc. Era el seu primer dia com a protagonista, com a fallera major, i crec que el blanc s'ha de dur en els moments importants de la teua vida. El segon, que va ser el dissabte passat, pues el dorat, vam escollir este color perquè tenia que ser l'estrella de la nit, tenia que lluir i, bueno, pues com dic, este era un vestit totalment d'alfombra roja. No solen pues, utilitzar este tipus de vestit per este tipus d'actes, però personalment, i junta l'opinió de Marta, van creure que seria pues, la millor opció possible. I com dic i sols avança això, pues, el pròxim tindrà uns altres colors, un altre concepte, una altra estètica que s'acoplarà pues a l'event al que va. Clar, jo no sé això si deu ser fantàstic, no? Un somni fer realitat, el poder jugar amb una clienta en tots aquests estils diferents, el que confie en Faus Atelier, que es posa en les teues mans i que es preste, per dir-ho d'alguna manera entre cometes, a tot aquest joc, no? Clar, cada vestit té, com deia, té les seues complicacions, però és que Marta ens ho fa dur molt fàcilment. Damunt ens deixa crear, ens deixa dissenyar, sempre té en compte totes les nostres opinions i sobretot és que ella s'atreveix a dur, com deia, ella és una persona que, bueno, li agrada vestir, li agrada la moda, li agrada l'art i, bueno, pues no té cap estereotip marcat. Sí. Perfecte, fantàstic. Estem parlant de vestits de gala, però, clar, estatges de fallera, no té res a veure, no, suposa, una cosa a l'altra. En absolut. Per part de la clienta, per part teua i per part del dissenyador, no? En els trajes tradicionals, ella lluirà pues, el traje tradicional del segle XIX, tant de gala com de mànega llarga, i també lluirà algun model en el segle XVIII. Així no anem a innovar en el patronatge, ja que estem parlant de les nostres rels, la nostra tradició, i així és més, el que anem a fer és no agafar les vanguardes que han eixit a posterior, sinó estem documentant-nos perquè siguin trajes dins de l'actualitat, però el més reals possibles a l'època. El que sí que hem volgut innovar ha sigut en el... Bueno, innovar tampoc, sinó hem fet una combinació de colors que ens pareix molt interessant. Ella ja ha escollit en la casa Companyia de la Seda Valenciana els seus trajes oficials i bueno, crec que està molt satisfeta en l'elecció, jo personalment també. De quins colors estem parlant? Podem tirar la paleta? No es pot dir res. No. Anem a avançar. La indumentària d'una fallera major, això seria un sacrilegio, no? A Singandia el color del traje oficial és el secreto más bien guardado. Així és, i continuarà sent un secret. Vos unís la passió, de fet, és la teua professió, tu estàs formant també en aquest sentit la història de l'art. Vos unís? Ens unís en moltes més coses. Podem parlar de la llista que serà llarga? No, volia dir que la història de l'art, les belles arts, sí, l'art en si, la moda, les corrents artístiques, és que ens uneixen moltes coses. Perquè és la teva professió, Marta. Correcte. Tu eres comissària d'exposicions, no així, sinó que fora. Així, vull dir, en València també he treballat, però més que res treballo fora, en l'estranger, sí, correcte. En l'estranger, ubicamos en algun país? Treballa molt als Estats Units, en França també, Estats Units, França, sobretot, i després Espanya, clar. El ve de família? En ve de família. Mon pare és fotògraf, que molta gent el coneix, i ma mare tenia una galeria d'art
en València i bueno, també en París. O sea, que tu això ja en casa ho mamaves. Correcte. Se te veia venir, no? Que anaves cap a aquest camí. Bueno, vaig estar a punt d'agarrar-me filosofia, però com després vaig veure que en Història de l'Art podia agarrar-me moltes assignatures de filosofia, me'n vaig decantar per la Història de l'Art. Però no ho tenia molt clar, estava ahí entre sociologia, filosofia, no ho tenia molt clar. Però m'agrada molt estudiar la història de l'art, les filosofies, les sociologies, i és exactament el que he fet. Sí. Els autors, autores, artistes en els quals tu treballes, es manegen tots en una mateixa línia en quant a estil? És art contemporani tot, sí. Després, estil, hi ha moltes vanguardies en el món de l'art contemporani. I no totes s'assimilen sí. per a res, de fet. Però és art contemporani, podem parlar d'art contemporani com a nucli. Com a nucli. I fora del teu espectre, què tens clar que es queda? Què vols en dir? En quant a estil, mai treballaria amb un artista que està en aquest estil... Jo estic estil, obert a tot. Jo sí. Tot el que tinga un cert nivell i un mínim d'interès. Ahà. Evidentment, sí. No treballo en banalitats. En algun moment t'has arrepentit d'aquesta decisió? De quina decisió? Que serà la teua professió? Ah, no, al contrari, estic encantada, tornaria, a més, jo tornaria a estudiar, em passaria la vida estudiant el mateix que vaig estudiar. Bueno, però, sí. El treball ja a banda, però bueno, els estudis m'encanten. Precisament sí. Estudiant, Antonio, tu estàs ja ahí en Història de l'Art, era algo que tenies clar que volies... Bueno, el pròxim curs entraré en tercer curs de grau de Belles Arts, en la Universitat Miguel Hernández. Pues, sí que era... jo en el meu moment pues, estava entre moda i Belles Arts i al final em vaig decantar per moda. La meva trajectòria m'havia dut a obrir el negoci, m'ha dut per el camí de la moda, però... com he dit, ara he tingut l'oportunitat de ficar-me a estudiar i com bé diu Marta, a mi també pues, me pareix molt interessant continuar formant-me i Belles Arts era algo que sabia que més pront o més tard anava a caure i crec que, bueno, pues això m'encanta crear, a diferència de... La diferència és que ella, com a historiadora, pues bueno, té... Soc més de teoria. Clar, ella és més teòrica, no? I en el meu cas jo m'interessa més la creació, no? La creació de l'art, pues manipular treballar diferents tècniques, manipular diferents materials i pues generar obra nova. Clar, lligat directament amb el teu treball com a dissenyador. Clar, i es veu, crec que clarament en els dissenys i cada volta crec que estem agafant una línia més de ja no moda com a tal, sinó algo més artístic, més com a escultura moda, sinó que la persona, quan un dels nostres vestits és realment d'una peça d'art, no és una camiseta o una simple blusa que pugues dur en qualsevol dia, sinó crec que transmitix molt més esta peça. Però tant, podem dir que Marta, com a fallera major, va portar-nos obres d'art? Pues sí, la veritat, de fet el dissabte portava un vestit espectacular, jo crec que era tota una estructura, després, a veure, ja diu que ho portava lleuger, però nosaltres sabem el que pesa, amb tanta perla, lentejuela, en fi, du un pes el vestit, i bueno, no és gens fàcil generar este tipus de peces i que tinga el llustre que va quedar el vestit. Que vaya que saber però dur i Marta va aprovar amb nota. Sí, per suposat. Gràcies. Sempre. De la falla Escolapia. Sí. De sempre. Per tradició familiar, per amistats... Digam que per tradició familiar, però no per els meus pares. Per la família que sempre m'ha cuidat, que és la meva família també, per supost. I, escolta, quan t'anomenen fallera major, els companys, el teu president, Jesús, suposa que encantat de la vida en tindre en casa, en la casa fallera, a la fallera major. Ell té molt que veure amb el meu nomenament com a fallera major. Em va motinar, em va donar totes les facilitats, em va ajudar a tot, absolutament a tot. Bueno, la comissió, la teva comissió fallera està sent notícia últimament, clar, perquè la fallera major està allí, és de la falla Escolapia, és la presidenta, una de les presidentes infantils, que crec que són quatre les que coincideixen en aquest exercici. Van parlar amb ella i amb Jesús, és a dir, que parlarem bona cosa en aquest exercici de cara al 2023 de la falla Escolapia,
Per davant tens molts moments a viure amb Maria de Sant Fèlix, la fallera major infantil, la teva companya. Ganes de que arribi aquesta activitat frenètica de falles, no? Sí i no, perquè voldrà dir que ja quedarà poquet. També, també és veritat. I estic disfrutant-ho moltíssim i la veritat que no vull que arribi mai, perquè això vol dir que continuarà clar el meu any com a fallera major. Exacte. Antonio, tu faller també? O sigui, que també estàs clavat en aquest món des de fa ja també, també un temps, no? Tota la vida, des dels 4 anys, així que ja fa més de la meitat. En quina comissió fallera estàs? Jo soc faller de la comissió Plaça Sant Josep Raval. Ah, de Sant Josep Raval. Sí. És a dir, per tant, esta és una combinació perfecta en aquest context de les falles, amants de l'art, amants de les falles, amics, i jo crec que ja, mirant-vos, s'enteneu? Sí, sí, sí. A vegades sí i a vegades no. No. Sempre, diria. Sempre. De fet. Unes vegades és extremadament sorprenent. Sí. Una vegada, quan es plantegeu el disseny, hi arriba un moment, ja un poc la teva experiència, per allò de les clientes que sempre escoltes, a les teves clientes, Antonio, t'adaptes a elles, no? Per a donar, no? En la clau del que volen. Però hi ha un moment que quan ja t'has avançat el disseny, el treball, arriba un moment que ja no hi ha marxa enrere, o sempre n'hi ha... Sempre n'hi ha. Es pot refer. Clar, sempre n'hi ha, i bueno, pues això, n'hi ha voltes que si no ens agrada el resultat, pues es torna a fer i ja està, i no passa res. Comencem de zero, sense problema. Sí, jo crec que l'important és que quan isca tu estigues satisfet en el resultat, no? En l'obra que has creat, i sobretot que la clienta estigui satisfeta en l'obra que s'endú. Crec que és el més important, llevat de les hores que puguem fer o les voltes que les modificacions que es tinguin que fer. Sí. Quants trajes estan previstos entre les tradicionals de falla i els vestits de gala? No, impossible. Si podem dir mínim. Contar, no. Bueno, no sé... Digues bueno. El número. Bueno, jo calculat... Diguem 15 d'ahí en amunt. 15. Oh, wow. Hi ha suficients hores? Jo dic que ens falta molt la son a tots. Sí. Sí, o sea, estem treballant. La veritat que la il·lusió i l'esmero que estem dedicant a cada peça és que estem molt motivats. Marta, com he dit, ens ho fa fàcil. Ens està fent-ho disfrutar i crec que nosaltres ens ha motivat per a fer les hores que tinguem que fer, estar ahí al peu de canó i traureu tot endavant. Però, bueno, es nota que tant Marta, tu estàs agraïda de Antonio, Antonio estàs agraït de Marta. Moltíssim. Però tant, això és un feedback que no hi ha qui ho pare. Pues així estarem mirant els trajes, tant els de fallera com els de gala, que de ben segur que ens sorprenen, i sobretot saber-los dur, que està demostrant-nos que és això, no? És una compenetració perfecta. Se'ns acaba el temps. Antonio, Marta, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Un plaer tornar a parlar. A veure si la tercera entrevista que fem, Marta, com a fallera major, que este molt bé, estic en l'hotel. Però bueno, ja. Bueno, també, dins de la piscina podria ser. Anava a dir un altre espai, però bueno, la piscina podem quedar. Així o en l'Infinity Pool. Molt bé. Bueno, un plaer. Moltíssimes gràcies per la visita i a disfrutar això, que no ha fet més que començar. Queda molt, molt per davant. Gràcies a vosaltres. Fins una pròxima. Posem nosaltres el punt i final. Ja hem vist, volíem conèixer un poc més ese treball del disseny, no? La indumentària, esos dissenys que va lluir Marta com a fallera major de Gandia del 2023, que ha confiat de ple i amb els ulls tancats amb el seu amic, gran dissenyador, que ja té una àmplia trajectòria en la ciutat de Gandia, amb molta experiència, Antonio Faust, Faust Atelier. Posem el punt i final. Gràcies per acompanyar-nos, per estar ahí. I si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.